A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. Per tant, aquí se necessiten acords i nosaltres el que intentarem és, bueno, lligar acords entre uns i els altres per a que les esmenes que es presenten siguin millorables. Però bueno, lo més important, que jo crec que això sí que s'aconseguirà, passi el que passi, és que tinguéssim este 50% per al territori, que és el que a hores d'ara no tenim. I a mi em sobta molt el debat, no?, que han volgut instal·lar alguns, de les coses, diguéssim, al voltant de, que sí que són importants, però la substancial és que passarem de tindre, no?, 60 milions com a mínim, i no 24 de manera anual durant els propers 10 anys. Ja estem parlant de molts recursos, més a un territori que sabeu que, desgraciadament, no ens arriben moltes inversions.